de la botiga del gust, del mercat de la Guineueta, i fem tot de plats cuinats, de tots els gustos. Us ensenyaré uns platets, uns quants dels que fem. Aquí tenim, per exemple, uns macarrons, un bàsic de casa, quan hi ha canalla no saps què donar-los, i macarronets i croquetes. Això són els macarrons, que és fantàstic. Tenim uns musclos a la marinera fets com a palamós, per dir-te d'alguna manera, boníssims. També aquests piquillos farcits de brandada de bacallà, un aperitiu superbo. Com no provar els cargolets? Els cargolets, és curiós, o agraden molt o no agraden gens, però és que és provar-los, perquè tenen el seu puntet. Tenim aquests ous farcits, és pues, delicatessens de l'abuela. Bàsicament és tonyina, però després porten salseta, porten tota una sèrie d'ingredients boníssims. El resultat és aquesta meravella. Què en dieu de la botifarra amb seques? Plat català? Bueno, això és, vamos, una meravella. Això és fantàstic. Fas una bona amanida davant una amanideta i això i és perfecte. Un plat nutritiu, exquisit i molt senzill, que és el que fa que la cuina sigui una gozada. No hem parlat de les cassoles que tenim dia a dia, portem a la parada i us servim al moment. És a la rosa de bacallà, la fideuà... Perquè quedin així aixecadets, s'ha de tindre el forn ben calent i sobtar-los una mica. D'aquesta manera pugen, s'espanten. Crec que el que ens motiva a seguir endavant i a provar plats i a fer coses noves és el que la gent quan ve està encantada, els hi ha encantat els seus fills. Això ens, ens motiva cada dia i cada dia per anar provant i dir, a veure, què els agrada a casa, què ens agrada a nosaltres, això ho fem per tots i això s'ho emporten. A l'endemà tornen i això és una meravella.